El ple de l'Ajuntament de Tortosa va aprovar este dilluns per unanimitat la seva adhesió al Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre, un tràmit que ha de permetre que Tortosa puga difondre millor els espais i els fets històrics de la Guerra Civil. Tot plegat en un ple que va tirar endavant la moció de la CUP que demanava canviar el nom del passeig i de l'espai Joan Moreira pels seus vincles amb el franquisme i per haver signat una declaració contra Sebastià Campos Terrer, periodista afusellat el 1939. I arribats aquí des de la CUP, qüestionem clarament si el folclorista Joan Moreira mereix tenir el privilegi de tenir dedicats al seu nom un espai cultural de la ciutat i també d'un carrer. I més després de sortir a la llum de les investigacions del periodista Gustau Moreno que recentment s'han fet públiques. Avui som coneixedors de l'important paper que va jugar Joan Moreira en la detenció, judici militar i posterior assassinat del periodista Sebastià Campos Terrer el juliol de 1939. Moreira, secretari personal del cacic Joaquim Bau, va ser una de les persones que va testificar en contra de Terrer en el seu judici, acusant-lo textualment de un elemento peligrosísimo por su ínfima extracción moral, capaz de toda venalidad y de toda traición, a més d'acusar-lo de ser l'autor de l'assalt del centre tradicionalista i l'imprenta periòdic catòlic Correo de Tortosa. Junts per Tortosa va votar en contra de la moció de la CUP. El regidor Domingo Tomàs va voler defensar el llegat de Moreira com a figura clau en la cultura i el folklore tortosí. Posats ja a fer aquest escarni públic en la figura de Joan Moreira, també haguéssim pogut dir quin camí seguirà l'Onano, que també té aquesta figura del folclorista tortosí a la ciutat, perquè no sé si el cremaran, si el destrossaran o quin camí seguirà. És evident que surt a rebuf d'un treball d'investigació, un treball de recerca on hi ha un seguit de fets relatats i interpretats per l'autor, on la figura de Joan Moreira apareix en diferents moments. Treure de context la persona de Joan Moreira és el que avui ens ha portat en aquesta moció. De Joan Moreira nosaltres només podem dir que avui per avui és una figura clau pel que fa al manteniment dels nostres costums i tradicions en l'àmbit de la cultura popular. Però la moció dels cupaires va ser aprovada amb els vots del govern municipal de Movem Tortosa, PSC i Esquerra. La regidora de Cultura i Memòria Democràtica, Mar Lleixà, va confirmar que, en realitat, el govern anterior no havia batejat oficialment l'espai Joan Moreira amb el nom del folclorista. No s'ha localitzat cap expedient iniciat per part de l'Ajuntament per posar nom a l'antiga fàbrica Samo. De fet, a la Junta de Govern local del 12 de desembre del 22, on es va aprovar el projecte i legalització de temps per cures, es refereix a l'espai com a edifici Samo. No hi ha cap rastre d'aprovació d'un nou nom ni a la Comissió de Governació, ni a la Junta de Govern, ni al Ple, que és on s'hauria d'haver aprovat. És un edifici, així, sembla ser oficialment sense nom, tot i que el 29 de desembre del 22, al començar les obres, es va anunciar que es batejava amb el nom d'Espai Joan Moreira, un espai que es va presentar amb presses poc abans de les eleccions com una obra acabada. Algú deu ser responsable d'este fet, així com de retolar la façana de l'edifici com Espai Moreira i d'encarregar la cartelleria per a l'interior amb el mateix nom. Tant la portaveu d'Esquerra com el portaveu de Movem Tortosa PSC, Víctor Grau, van anunciar que la Comissió Municipal de Nomenclàtor buscarà un altre nom per a l'Hotel d'Entitats de Quatre Camins. Proposem la creació d'una comissió amb participació política de tots els grups amb representació al consistori, així com un comitè d'expertes i experts que ens permetin validar les propostes que puguin sorgir, així com establir una revisió dels nomenclàtors existents. En el mateix ple, també es va aprovar, amb l'únic vot en contra de la CUP, la moció de Junts per Tortosa que demanava més punts de recàrrega de vehicles elèctrics als barris de la ciutat i als pobles del Regués i Vinallop.